Aquest percentatge, si ho comparem amb les dades de l'any passat de la resta de Catalunya, era un 12%. Per tant, vol dir que a la comarca aquesta inserció o aquest percentatge de joves que estan a l'atur és molt reduït si ho comparem amb la resta de Catalunya. El que reflecteixen aquestes dades, de que hi ha un percentatge d'alumnes important que s'insereixen directament en el món laboral, però que n'hi ha un altre gruix important que continuen estudiant, el que també es veu després és reflectit amb les matrícules. Val? Sí que veiem un increment progressiu dels últims anys, o sigui, dels alumnes que estan interessats en formació professional davant d'altres possibilitats d'estudis. Destacar especialment de la inserció laboral amb els alumnes que acaben una formació de grau superior, que són el 72% que directament acabats els estudis van a treballar i que no continuen després estudiant. Per tant, és un percentatge destacable i sobretot si ho comparem amb els alumnes que han acabat un grau mitjà, que aquest sí que és un 47% els que s'insereixen, però després els que continuen, la resta continua estudiant. No? En els dos últims anys, el que sí es percep és aquesta... o sigui, els dos últims anys percebem una recuperació econòmica. Val? Això també queda reflectit el que ens passa a l'escola, i és que dels alumnes de grau superior que acaben, hi ha aquest nombre tan important que s'incorpora directament en el món laboral i que no només és per aquest factor, sinó també pel fet de que s'imparteixen estudis en format dual, que vol dir que part dels seus estudis els cursen a l'institut i part dels estudis estan directament a l'empresa. Vol dir que ja tenen un contacte en el món laboral des del moment en què comencen a estudiar. En quant als alumnes els titulats en un cicle de grau mitjà, aquest any el percentatge és més elevat que l'any anterior o que els últims anys, els que continuen estudiant un cicle de grau superior concretament. I aquesta dada és perquè es deu a que just aquest curs que estem és el primer en què han pogut incorporar-se en els cicles de grau superior directament amb una titulació de tècnic. Fins ara el que passava era que havien de fer un curs intermig per poder accedir a un cicle de grau superior i ara aquest accés és directe. Especialment el que veiem en cicles de l'institut de grau mitjà, el de mecanització, manteniment i electricitat, és els que més hi ha aquest pas a un grau superior de la mateixa família professional. Per tant, que estan continuant en l'especialització i estan millorant les seves condicions per entrar en el món laboral. En quant, si analitzem el tipus i condicions de la feina en què es troben aquests estudiants que van acabar just l'any passat, la majoria, un 84%, estan treballant en una feina relacionada amb els estudis que van realitzar. Val? No només reflecteix una recuperació econòmica, sinó que també reflecteix aquest fet que he comentat abans dels cicles que s'imparteixen en format dual, que molts alumnes en l'empresa on estan cursant el cicle en dual després s'insereixen, es queden directament a l'empresa. Fins ara l'estudi, l'enquesta reflecteix els cicles en format dual que hi havia, era el de un de grau mitjà d'elaboració de productes alimentaris i un de grau superior que és el de plàstics, i a partir d'aquest any n'hi ha dos més, el d'automatització i robòtica i mecatrònica. Són dos cursos de grau superior que s'han començat a impartir també en format dual. Una altra dada relacionada amb la recuperació econòmica també és la dada de les demandes o les sol·licituds per part de les empreses d'alumnes que estan estudiant per poder anar a fer les pràctiques a les seves empreses amb la intenció després poder-se incorporar. Val? Això fins i tot en cicles o en branques molt perjudicades a la crisi, com és el sector de la construcció, aquest any ha incrementat bastant el nombre de sol·licituds d'alumnes que estan cursant el cicle de projectes d'edificació, que és un cicle de grau superior.
El valor que se li dona a l'empresa en la gent que té una formació professional específica també queda reflectida després a la remuneració d'aquests professionals. Val? Si mirem respecte als altres anys, el que ha incrementat és el percentatge de gent que té un sou amb la franja més elevada dins dels que els hi estem demanant. Val? Per tant, ha incrementat el nombre de persones que perceben un sou que està entre 900 i 1.200 euros, i fins i tot hi ha un gruix d'alumnes, un 5%, que tenen un sou superior a aquests 1.500 euros. Si ho comparem amb anys anteriors, ha incrementat el valor dels sous d'aquests alumnes, dels salaris.